sinto mal espantada porque, o meu marido triga molo. A seguir o John. John Smith. Sou pela Mary Smith. Sou pela senhora Barbara Smith. Churchill Avenue. King's Road. Número 25. Número 47. Wimbledon. Chelsea. O Distrito 19. Distrito 16. Sim, és taxista. És taxista. A seguir o John Smith. Sabia que havia tido um acidente. Estic bé! Bé! En perfecte ús de les meves facultats! John! Tornant ahir a la nit, eren aproximadament les 11, quan vostè es va veure embolicat en un violent esdeveniment. Violent, sí. Diu que t'han estomacat mitja dotzena de punquis amb cadenes de ferro? Perquè ho sàpiga, se'n van pagar amb un bolso. Ah, maricons. Com li deia, m'he indagat a tots els hospitals de la zona, però... Sí, però és que ja ha aparegut, el que passa és que no sé ben bé on és, ara. La Bàrbara i jo estem casats. La Mary i tu esteu casats! També. Tens... dues dones? Sí! I dues cases? Sí! Ho sento guapa. És que acabem de mudar-nos al pis de dalt i no tinc res de res. Quan? Quan què? Quan què? Què? Ara mateix? Ara mateix? Oh! Això és el que sempre! On? On ha parlat amb en John? No ho sé, jo era aquí... Més o menys aquí! Me'n vaig a l'habitació a ficar-me al llit! I tu pots triar de ficar-te al llit amb mi o anar-te a la granja o restar-li i ficar-te al llit amb una vaca! Ara els hi parlo molt seriosament, eh? 5 quilos de pintura vermella i tinc por que ens penetrin a través del sostre del bany. Senyor Smith! En vol?